Les croquetes d'aquests plats que agraden a tothom, ja siguin com primer plat, com aperitiu, amb un dinar de diari, amb un dinar de festa, amb una celebració, sempre ens agraden. Ben daurades i cruixents per fora i ben cremoses per dintre, les croquetes es poden fer de 1000 ingredients. Es poden fer de pollastre, de pernil, de bolets, de formatge... ¡Se lo he dicho 1000 veces! ¡Y lo repetiré cuantas veces sea! ¡Las croquetas de toda la vida de Dios! De bacallà, de ¡Son de botifarró, carne! de gambes... ¡Ni bechamel, ni jamón, ni mierda! ¡Jamón No es poden fer de carne. Efectivament, ara us ensenyaré una receta per fer unes croquetes de carne, com les que cuina la Charo García Lomas, el personatge tan hàbilment interpretat per la Judit Martín del programa Versió RAC1 d'Antoni Clapés i companyia. Un programa que cada tarda ens acompanya i ens fa riure tant i tant. Amb agraïment i homenatge, croquetes de carne. Y esto con usted que son más buenas de Anem a la cuina? Anem. Començarem posant un bon raig d'oli a la cassola que farem les croquetes i quan sigui calent afegirem la carn picada. Jo he fet meitat i meitat porc, meitat vedella. Feu el que us agradi més, a vosaltres, el que vulgueu. A continuació, trinxarem un parell de cebes i uns alls que ja tenim pelats, tot ben petitet, com per sofregit. Anem sofregint la carn i que es comenci a daurar. És important aquest punt de daurat. D'acord? Ja ho tenim ara, veieu? Doncs ficarem primer els alls trinxats i a continuació la ceba. I ara sofregirem tot plegat fins que estigui tot daurat. Carn, ceba i alls. Mentre irem trinxant uns xampinyons. Mireu quina rapidesa que les he fet jo. Una safata de xampinyons. Podeu ficar altre tipus de bolets que us agradin. Mireu, la ceba ja està ben sofregideta. És el moment d'afegir els xampinyons. Ben trinxadets tot, perquè llavors penso que tot això va dins una croqueta i s'ha de menjar amb facilitat. Anem cuinant, posem una mica de sal, una mica de pebre també. Aquí podeu ficar les espècies que us agradin a vosaltres. Si voleu ficar alguna cosa picanteta també és el moment, o alguna espècie aromàtica. Tot sempre al vostre gust. Ara ja s'ha sofregit tot junt, veieu? Com està tot ben sofregidet? Això ja està preparat. Ara ho traguem de la cassola. Vinga, ara afegirem la mantega per anar a fer el rux, la base de les croquetes, la beixamel pròpiament dita. Posem la mantega, afegim la farina i anem remenant. Tots els ingredients els teniu a la caixa de descripció, no us preocupeu. Allà hi ha totes les mesures necessàries. Vinga, veieu? Una vegada s'ha desfet, això deixem coure la rux uns 5 o 6 minutets per treure el gust aquell de farina crua i perquè llavors les croquetes lliguin bé. Això sí, heu d'anar remenant perquè això té tendència a agafar-se al fons. Afegim la llet. La tenim calenta, l'hem escalfat i la tenim calenta. La podeu posar freda, però llavors trigarà una miqueta més. Millor afegir-la calenteta. Anem remenant, ara és delicat perquè s'enganxa, remenant, fins a obtenir una crema a 6. Ben homogènia. És el moment de salpebrar. Una mica de nou moscada també, sempre li va bé, com la mateixa beixamel, i tornem a ficar la carn i el xampinyó que teníem sofregit d'abans, reservats. Remenem tot plegat fins a obtenir una pasta de croquetes així ben homogènia, tot ben repartit, veieu? És el moment de tastar de sal i pebre i un cop que ja està al nostre gust ho posarem en un recipient tapat a la nevera. D'un dia per l'altre encara millor. Ara ve la part més laboriosa i embrutidora de les croquetes, que és formar-les. Aquí hi ha molts procediments, jo ho faig així. Poso la massa, el bloc de massa, a sobre d'una taula enfarinada, tallo uns quants talls i llavors cada tall em faig una botifarra. Veieu? Us ensenyo una mica com es fa. Això hi ha molts procediments, cadascú pot fer el que li agradi o el que li vagi millor. Jo ho faig així i és com ho acostumem a fer les cuines. Veieu? Fem unes salxitxes, tot sempre enfarinats, tallem les porcions a la mida que ens agradin, d'una mossegada o de dues, al vostre gust, vinga. Les tallem totes i, com sempre, ou i farina, com tot els arrebossats del món, i com hem fet sempre. Una mica de farina a les mans perquè no se'ns agafi, a l'ou i llavors una mica escorreguts i cap al pa ratllat. Així.
per fer un bon rebossat. Podeu fer servir pa ratllat normal o aquest panko japonès que està tan de moda i que fa que encara siguin més cruixents. Ja les tenim, mireu, quina bona safata que ens han sortit. Ara a fregir-les. S'han de fregir bé, amb força oli, oli calent, 170-180. En oli fred es rebenten, en oli massa calent es cremen per fora i queden crues per dintre, fixeu-vos. Això s'ha d'agafar el punt, Molt sovint les croquetes queden malament perquè les fem amb poc oli, amb l'oli fred, amb l'oli massa fort. S'ha de ser generós amb l'oli i prudent amb la temperatura, han de fregir bé, i de poques en poques, no fer moltíssimes. Les posem en un paper absorbent i ja les tenim cap al plat. Què us sembla aquesta recepta de croquetes? Les croquetes de carne. Carne!